Enguany que era tan fàcil suposar els eixos temàtics amb el 1714... No cal ser broker de borsa per ensumar-hi la ganga. Doncs he fet tard altre cop. Sempre hi ha algun llest que em manga l'objectiu si sóc a prop. Que és fotut fer un musical. Sí, però espera't, que ja sé el que es cou per l'any que ve. Aquí es mourà un dineral. És un personatge històric, amb un nom molt cacofònic, però jo no el conec de res. Digues qui, si es pot saber. Un tal Safari. Serafi. En fi, no ho sé, algo així. De cognom es diu... Pitarra. Bona tarda, senyora, senyora. Disculpa, me molesti un poco de música. A la babalà, que no me excita. Ja la la, i a cantar-me. Senyora! Ai, madrecita, que horror! L'anular de la mà esquerra! Han declarat la guerra! La guerra, la guerra! Pobre chico, curutila! Quan diu SGAE, no és l'SGAE. Oh. Començarem amb tenors i barítons. Tenim aquesta frase legato, que diu Frederic Soler, Frederic... Però sou xinesos, no direu Frederic, direu Fladelic Soler. Tot i que en el text posa la R, no la direm. Frederic... Val, som-hi, 3 i... Fladelic Soler... Ben, ben llarg aquest le. Tres con destino Madrid. Ah, no, no, què diu, què ha dit? Això va a Castellfollit. Estupendo, molt bonic.